Ja es treballa per adequar aquest edifici de la plaça de Joan Casanelles per allotjar-hi un nou casal de gent gran. L'equipament per a la tercera edat estarà distribuït en dues plantes i compartirà edifici amb l'espai de lleure educatiu del Clot. Les obres s'enllestiran el proper mes de novembre.